La penya visita aquest dimecres el multiusos de Cáceres en el partit ajornat de la jornada 21, on visitaran l'Alcáceres. Per part de l'Alcáceres, venen de guanyar aquest dissabte al multiusos a Lima Horta per 86-62 i estan col·locades a la setena posició amb un balanç de 15 victòries i 10 derrotes. La penya, per la seva part, ve de perdre a l'Olímpic a la pròrroga contra el CAP Estepona Jardín de la Costa del Sol per 62-67 i les fa col·locar a la cinquena posició amb un balanç de 17 victòries i 8 derrotes. Les baixes per aquest partit són: per la penya tindran confirmades les baixes de Lorena Segura, que va arrastrar molèsties a l'esquena i no va poder jugar contra Estepona, i també Marina Vinyó. El partit es disputarà aquest dimecres 20 de març a partir de les 8 de la tarda i es podrà seguir íntegrament pel canal FEP. Moltes gràcies per sentir-nos a Huracà Verd i Negre, subscriviu-vos, activeu la campaneta i ens veiem en el proper partit. Força penya!